Per primera vegada, Terrassa celebrarà el 31 de desembre l'entrada a l'any nou amb una gran festa popular al Raval de Montserrat. Els actors Jordi Ríos i Mònica Pérez, coneguts per les seves paròdies i imitacions televisives, faran de mestres de cerimònies per animar un públic familiar que vulguin canviar d'any des del centre de la ciutat. Farem unes campanades en directe a Terrassa, ens fa molta il·lusió. Nosaltres serem com una mica els anfitrions, rebrem a la gent, els animarem, els distraurem, els farem riure una estona per després junts celebrar l'entrada de l'any. Si nosaltres arribarem primer per fer una miqueta l'acomiadament de l'any. Sobretot, a partir de les 11 es pot entrar, però que no vinguin tard, perquè si no allà serà un embús i nosaltres el que volem és que ja estiguin animats des del principi. Que vinguin i que no portin vidre, important, que no portin vidre, perquè si no es perdran tot perquè no podran entrar. Llavors nosaltres despedirem l'any, estarem amb el nostre humor absurd, sempre enfocat a famílies, que vingui tothom, que no es quedin a casa, que a casa és molt trist estar a casa. Ja portem molts anys mirant les campanades a casa. Clar, a més Terrassa per primer cop fa una festa, juntem-nos tots. Els ciutadans que participin de la festa podran entrar al Raval a partir de les 11 de la nit per 3 accessos controlats per la seguretat. Sobretot estarà prohibit entrar ampolles o recipients de vidre que s'hauran de deixar a l'entrada, però també d'altres objectes que representin algun perill. Per això recomana arribar al Raval amb temps, on els dos actors ja estaran animant els assistents. El cava i el raïm s'han de dur de casa. Aquesta és la primera vegada que l'Ajuntament organitza una entrada d'any popular amb animació, música, espectacle i tots els ingredients per gaudir d'una bona entrada d'any. El patge Xiu-Xiu ja ha arribat a Terrassa. Ho ha fet com els últims anys, en tren, a l'estació del Nord i acompanyat de tots els seus músics i de les autoritats de la ciutat. D'aquesta manera, en el dia de Sant Esteve, ja ha començat a recollir les primeres cartes dels més petits. Ara és quan comença la feina de debò, no? Que venen els dies de feina de recollir cartes, de preparar el terreny pels Reis. És ara que comencen els dies intensos. Sí, sí, just ara comencen els dies intensos, però moltes ganes de rebre tots els nens. I veig que hi ha hagut una millora respecte a l'any passat i estic molt content. El quilòmetre i mig de recorregut pels carrers del centre ha servit perquè els protagonistes del dia poguessin fer volar la imaginació a l'hora de demanar regals als Reis d'Orient. Com que jugo a hoquei, unes espinilleres de hoquei. I jo un bocal de jugar a hoquei, és una protecció que portem. Jo he apuntat un Monopoly, llibres de Mortadelo i Filemón i un joc per la Play de Star Wars. Jo he demanat peluixos i ja està. Sobretot, doncs, estar en família i passar bones festes, més que res. Felicitat i salut per tothom. Ja està, amb això n'hi ha prou. I també hi ha hagut espai pels guardons. El Premi de Narracions Curtes d'enguany, destinat tant a nens i nenes com a adults, s'ha atorgat a autors que han pogut fixar-se amb originalitat amb aquells que no ho tenen tan fàcil. Doncs a mi m'inspira per fer aquest text els nens que no tenen tanta facilitat per rebre regals, tanta com nosaltres. Vol ser una crida això i també una crida que al Nadal doncs també intentem tots plegats fer alguna coseta diferent, encara que pugui ser poqueta cosa, ens pugui semblar, i que no només sigui doncs el consumisme, el menjar, pensar en els regals, sinó pensar un instant amb aquella gent que ho està passant més malament que nosaltres. Finalment, al Raval de Montserrat, el patge Xiu-Xiu ha posat de relleu que aquest any la cavalcada arriba al seu centenari. Precisament, fins al dia 5, tant ell mateix com tot el seu equip d'emissaris reials caminaran per tota la ciutat per poder recollir totes i cada una de les cartes dels terrassencs i terrassenques. L'Ajuntament està replantant els arbres dels carrers afectats per les ventades de fa 2 anys. Se'n substituiran 162 en diversos punts de la ciutat, en general mantenint l'espècie, però en alguns casos canviant-la per una de més apropiada. Els treballs acabaran la setmana que ve i tenen un pressupost de 110.000 euros. La meitat de les plantacions les executa el Centre Especial de Treball de Jardineria de la Fundació FUPAR, mentre que de l'altre se n'encarrega l'empresa Codrit Arboricultura. També la setmana que ve es preveu que acabi el procés de restitució de 80 arbres al Parc de Sant Jordi i la recuperació del Passeig del Xiprés. Des del mes de setembre s'han estat reobrint els escocells dels arbres afectats per preparar la nova plantació i treballen 12 persones en risc d'exclusió social. Els escocells s'havien tapat després de les ventades per evitar que els vianants prenguessin mal. Un cop plantats els arbres dels carrers,
Ara quedarà pendent la recuperació dels espais verds urbans prevista pel proper trimestre. A les 6 del matí d'aquest dimarts hi ha hagut un robatori a la botiga Tóxico del carrer de la Cisterna. Els lladres, segons testimonis dels veïns, han actuat amb dos cotxes. Un l'han encastat contra la botiga, trencant la reixa i l'aparador. El segon vehicle ha servit per recollir el material robat i donar-se la fuga, mentre que el cotxe encastat ha estat abandonat i retirat per la grua posteriorment. Els forts impactes n'han necessitat tres per aconseguir entrar a la botiga i el fet de ser un carrer estret ha provocat un estrèpit que ha alertat els veïns. Els Mossos, que estan investigant el cas, no han dotat de moment més detalls. Tóxico és una botiga de roba juvenil i urbana especialitzada en moda skater. És el segon robatori que pateix. Una quarantena de nens i nenes passen aquests dies de vacances aproximant-se als sons, als ritmes i a les melodies. Ho fan amb els tallers organitzats per la Casa de la Música, Terrassa. Els casals musicals es fan els matins d'aquesta setmana i s'adrecen a infants d'entre 3 i 12 anys. La idea de fer aquests tallers era donar sortida una mica doncs, això, no? A matins de Nadal, doncs, pels nens i nenes de Terrassa principalment, i introduir-los dins del món de la música. Aquest dimarts, primer dia dels casals, han treballat la percussió amb Bernat Torres. Cada participant s'ha fet el seu propi instrument. Aprofitem llaunes, ampolles, pots, perquè els nens doncs, comencin a despertar una mica la curiositat, no? Per lo que és el ritme, sobretot. Els professionals triats per cada sessió estan acostumats a treballar amb els més petits i això els ajuda a transmetre'ls les eines per entendre el llenguatge musical. Primer fan tot el procés de la construcció i després fan tot l'aprenentatge a nivell musical. I la veritat és que bé, vull dir que avui, per exemple, que ha estat el primer dia d'aquest any, molt bé, jo crec que s'ha captivat molt els nens, no? Han estat en silenci, tranquils, han anat desenvolupant el taller. Després de la percussió es faran tallers de dansa amb la Factoria Mascaró, de rumba catalana amb l'Andri el Rumbero i de música amb objectes quotidians amb Xavi Lozano. Com és habitual per aquestes dates, diverses entitats organitzen campus esportius. Per segon any consecutiu, el Club Natació Terrassa proposa el seu campus de bàsquet de Nadal i aquesta vegada han aconseguit el quòrum necessari per portar-lo a la pràctica. L'any passat no es va arribar a fer perquè no va haver-hi demanda. Es desenvolupa entre el 27 i el 30 de desembre i del 2 al 5 de gener al Pavelló del Bonaire. Aquesta activitat està adreçada a nois i noies d'entre 6 i 12 anys que vulguin iniciar-se en el bàsquet o perfeccionar la seva tècnica. S'hi han apuntat 13 nens i nenes. Volem ajuntar la part social de conèixer nens i que s'ho passin bé durant aquestes vacances de Nadal amb la part també de fer-los enganxar una mica més a nivell de l'esport perquè vulguin seguir practicant aquest esport durant molts anys i poder formar nous jugadors de bàsquet. El que més agrada a aquests nois és tota una especialitat dins del bàsquet. Tirar tirs lliures. L'horari d'aquest campus és de 8:45 del matí a les 5 de la tarda, tot i que es pot adaptar a les necessitats i assistir-hi només al matí i triar també de forma opcional el servei de menjador. Al matí es fa bàsquet, es dina al menjador del Club Natació i a la tarda es fa piscina lúdica. El programa preveu dues excursions, els dimecres 28 de desembre i el 4 de gener al Museu del Barça i al Palau de Gel. Encara hi ha places per apuntar-se per a la propera setmana. El preu del campus és de 50 euros per setmana i contempla l'aplicació de descomptes en cas de desenvolupar-lo de forma completa i per a la inscripció d'un segon o d'un tercer germà. L'activitat a l'Estadi Olímpic tampoc s'atura pels 183 nois i una noia que volen millorar la seva tècnica i passar-ho bé jugant a futbol. El Terrassa Futbol Club proposa per primera vegada el campus Cristian García. El capità
del primer equip que es va formar a la pedrera del club i que després d'algunes temporades jugant a segona divisió ha tornat al Terrassa. El campus es divideix entre aquestes instal·lacions i les del Bonaire i es desenvolupa durant les mateixes dates, del 27 al 30 de desembre i del 2 al 5 de gener, és a dir, tots els dies laborables del període de vacances escolars del Nadal. L'horari és de 9 a 2 quarts de dues i està dirigit a nens i nenes d'entre 4 i 16 anys. El preu és totalment irresistible, diuen els organitzadors, 30 euros. I aquí hi ha de tot. Hi ha nens que no han jugat mai a futbol, hi ha nens que sí que juguen durant l'any, nens que han jugat un any, però que sí que tenen aquesta curiositat de voler jugar. Sobretot els petits, els grans juguen normalment. Juguen i diuen, pues mira, pues mantindre una miqueta l'estat de forma, però sí que els petits és una miqueta a investigar, a veure si m'agrada, si no m'agrada, ja va bé, ja, que s'animin. Els participants del campus Cristian García s'organitzen i treballen per categories i edats. A més de regal, reben la samarreta oficial del campus. Victòria del combinat de Terrassa en el partit contra la selecció de jugadors de Sabadell. Els agarencs han guanyat el camp del Mercantil per 1-2, amb remuntada inclosa després d'un primer gol dels sabadellencs a la mitja hora de joc. L'empat terrassenc només 8 minuts després i en un gol en pròpia porteria ha planat el camí perquè a la segona meitat Pablo Prieto del Sant Cristóbal culminés la remuntada a boca de canó. Feia 2 anys que la selecció de Terrassa no s'imposava a la de Sabadell. Hi havia un equip molt, molt posat, amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i la veritat és que després de 2 anys consecutius que anàvem perdent, pues hem vingut a guanyar el partit i bueno, hem tingut sort. Un partit complicat, ells tenen muy buena selecció, tuvieron muchísimas oportunidades, sobretot en la primera part, en la segunda menos, però en la primera tuvieron muchas oportunidades, nos lo pusieron difícil, bueno, pudimos empatar al final de la primera part i bueno, yo creo que eso nos vino bastante bien. Ja fa més de 6 anys que tant l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i l'Associació de Sabadell organitzen aquesta trobada. Molt bon ambient, germanor i esportivitat han estat la tònica de la jornada. Des del primer dia que es van posar en contacte amb ells, vamos, lo que busquem és el mateix, passar un dia de germanor, de festa del futbol, d'associacions de Sabadell i Terrassa i comarques. Lo importante es que Lino y yo y cualquier presidente de los que hay aquí, de cualquier club de Terrassa y Sabadell y comarca, se abrazan y se puedan tomar un café juntos y que no hay rivalidad ninguna. Creo que esto es muy importante, creo que debería haber como mínimo 3 o 4 partidos. Sí, sí, en serio, o sea, además que a los chavales les va muy bien, porque todo esto es una forma de enriquecerse a nivel personal como futbolista, ¿no? Conoces a otros chicos de otros clubes, que tienes amistad, haces amistad con ellos. O sea, en líneas generales creo que es una cosa muy positiva para todos. Tant des de l'Associació de Terrassa com la de Sabadell encoratgen els dos ajuntaments vallesans a promoure més trobades com la d'aquest dissabte. Piscines ben plenes al Club Natació Terrassa per celebrar la 74a edició del Campionat Social Sant Julià. Fins a 300 nedadors i nedadores del club han disputat les diferents proves de 50 metres. Els més petits han nedat distàncies de 25, però els més grans ho han fet barrejats entre totes les edats. Això és una festa lúdica sense nivell competitiu. El que volem és que s'ho passin molt bé, que gaudeixin i per això es neda barrejat, perquè no tinguin la competitivitat de nedar amb algú que s'hi pot guanyar. És una mica el que s'ha predicat sempre, la natació per tothom. I es veu el reflex aquí, no? Des dels més petitons, que hi ha els meus fills entre ells, i els més grans, que són els de categoria màster. Vull dir, la natació és un esport que es pot fer sempre i que es pot gaudir tota la vida. D'aquesta manera, des dels més petits i fins als més veterans, han pogut nedar plegats. És difícil perquè potser ells, com que són més alts o entrenen més, potser sí que et guanyen. És difícil. Como estoy acostumbrado a nadar con gente más mayor que yo y más jóvenes que yo, ya no estoy acostumbrado. ¿Cómo has nadado? Bé. Bé, has nadat bé? Sí. ¿Y la sortida com has sortit? Bé. Molt bé. 1, 2, 3. ¡Ara, Terrassa! Els responsables del club avisen, però, que pràcticament no hi ha temps per pair els torrons i que les competicions tornen a arrencar ben aviat. El Centre Cultural ha acollit aquest dilluns una de les cites musicals nadalenques a la ciutat.
al Festival de Valsos i Danses a càrrec de l'Orquestra Simfònica del Vallès. El tradicional concert de Sant Esteve ha celebrat més de 25 anys en aquest equipament. Durant aquest temps n'han gaudit més de 15.000 persones. El programa s'ha centrat en bona part en la interpretació d'obres de la nissaga dels Strauss, des dels cèlebres valsos vienesos fins a les polques ràpides. Un repertori que, de la mà del director nord-americà Arthur Post i la soprano Sara Blanc, comparteix l'alegria de la dansa i el caràcter màgic que s'associa a aquestes dates. A mitjans del segle XIX, els ambients musicals europeus van veure aparèixer un nou fenomen, la música lleugera escrita, una música de diversió que utilitzava els recursos de la música seriosa, però que se'n diferenciava clarament per la seva immediatesa i la seva falta de pretensions. En aquest camp, va ser Johann Strauss i el seu fill els que van establir un referent. I els encarregats de plasmar-ho a l'escenari del Centre Cultural aquest dilluns han estat els integrants de l'Orquestra Simfònica del Vallès. Nascuda l'any 1987, en el si de l'Associació d'Amics de l'Òpera de Sabadell, la seva intensa activitat els porta a fer més de 100 actuacions cada any. Ja han arrencat les activitats de la quarta edició del Misteri del Nadal a la Seu d'Ègara. El tret de sortida ha estat una xerrada per conèixer l'origen del tió, una tradició que no sempre ha estat de la mateixa manera. Quan acabava tot, el tió es cremava, se recolzava a la llar de foc. Per això, si veieu, el tió actualment té dues potetes al davant, que mai ha tingut perquè era un tronc del bosc. Però per què les té? Per recordar que el tió es recolzava a la llar de foc, quedava amb aquesta posició. Però es cremava a la llar de foc i havia de durar el foc fins nit de Reis. Llavors, clar, havia de ser un tronc molt gran. Es diu que els nostres rebesavis menjaven una part de les cendres que quedaven a la llar de foc per tal de purificar l'esperit. La tradició del tió va arribar a fer-se de punta a punta de la península, des de Catalunya, passant per Euskadi i arribant a Galícia, també a la Gàlia i fins i tot a Sèrbia. Tot plegat amb el denominador comú de ser un ritual de fertilitat pel camp, per les bèsties i amb l'arribada del cristianisme també per les persones. Actualment, fora de Catalunya i l'Aragó, només en queden algunes reminiscències gastronòmiques. França, Canadà, països francòfons, tenim la bouche de Noël, que és el que aquí es coneix ara com el tronc de Nadal de pastisseries. És com un braço de gitano enorme de xocolata en forma de tronc, amb bolets i cosetes que els hi decoren, i això es fa sempre per aquestes dates. És la reminiscència, precisament, de quan es feia el culte al tió, a l'arbre. La missa del Pollet i la inauguració del Pessebre han completat l'inici d'aquesta edició del Misteri. Fins a l'arribada dels Reis, el dia 5 de gener, es faran tota una sèrie d'activitats a les esglésies de Sant Pere, entre les quals destaca, per exemple, una vetllada poètica el dia 3 de gener. L'escriptora de Matadepera, Tessa Julià, ha publicat la seva darrera novel·la titulada No sense tu. La història se situa al 1938, en plena Guerra Civil. Per raons de seguretat, el president Manuel Azaña es trasllada a Matadepera. Aquí coneixem la història de l'Anna, una jove del poble a qui no li agrada la vida de pagès. El seu pare marxa de voluntari al front i als carrers es rumoreja que el president de la República està vivint allà. Aprofitant aquesta situació, l'Anna ordeix una mentira que se li tornarà en contra. La novel·la està dirigida a un públic juvenil i treballa amb fets històrics i ficció. Amb la història de No sense tu, l'autora vol exposar aquells fets o realitats que no tothom coneix o donar-li a la història una altra perspectiva. O sigui, el que pretén la novel·la és mostrar com és un poble de pagès, que la gent es pensa que Matadepera és un poble de torres, tota la vida ha sigut un poble de torres. No, un poble de pagès que viu del bosc i de la vinya. Com és la guerra des del punt de vista d'un soldat? No? Com viu un soldat, què li passa, no les batalles que hi van haver, sinó com és la vida d'un soldat. No? I mostrar això, i mostrar un fet històric, no? Que l'Azaña va estar aquí, i la gent no ho sap, que el president de la República va estar un any aquí. Pel procés de documentació i de recreació del context, Tessa Julià ha utilitzat recursos de l'època per tal que els fets històrics exposats siguin el més realistes possible. El pare se'n va a la guerra, perquè és un voluntari, i llavors escriu cartes. Aquestes cartes que el pare escriu, jo realment aquestes cartes són reals, són les cartes del meu sogre. Jo vaig aprofitar les cartes del meu sogre per explicar com era la vida d'un soldat. Hi ha un llibre d'un historiador de Terrassa que es diu Baltasar Ragón,
i aquest senyor té un dietari de l'any 36 al 38 on explica cada dia què passava. Llavors jo m'ha servit molt per dir, doncs aquell dia nevava, aquell dia, saps? Tot això m'ha servit. Amb aquesta novel·la, tant joves com adults podran conèixer la història de la protagonista, a la vegada que descobreixen com va ser part de l'estada de Zanya a Matadepera.